Bona tarda. Amb una mica de retard, queda inaugurada la Festa Major de Sant Pere i Vilamajor d'enguany. Els d'Àgora Vilamajor ens faran el pregó i espero que us agradi a tots. Que la passeu bé. Gràcies. Vilatans i vilatanes, ja sé que teniu moltes ganes de gresca, però jo avui, 28 de juny de l'any del Senyor del 1050, he vingut aquí a cobrar. Aquesta dona ha firmat amb mi un préstec que exigeixo que se'm sigui pagat. Com que les circumstàncies han fet que els diners no me'ls pugui tornar, tots els seus béns m'hauré de quedar. I com que amb això els interessos no són coberts, el seu fill passarà a ser també de la meva propietat. No! I tant, ni tant! Banquer! Aquest fill que abans era teu, ara és meu. Doncs així ho disposa el nostre contracte. I les lleis i la justícia estan de la meva part. Banquer, el poble pensa, i jo també, que si has fingit actitud perversa fins aquest moment, et mostraràs ja des d'ara clement i pietós, i que no exigiràs el compliment de la condició, que és el meu fill, i que, a més de la renúncia de la penalitat, ple de tendresa i gentilesa humana, cediràs, banquer. Nosaltres esperem de tu una noble resposta. Mai la clemència no és obligatòria. Cau, com la dolça pluja cau del cel damunt del pla. Dos cops és beneïda. Beneeix el qui dona i el qui rep. Entre els més alts poders, ella és la més alta. I li escau molt més que la corona el monarca assegut al seu tron. Només amb la justícia cap de nosaltres es podrà salvar. És que no et valen els nostres diners? El poble s'ha ofert a pagar i el doble de la suma. I si no basta, 10 vegades encara. I en garantia ofereixo les meves mans i el meu cor. I si encara no és prou, no hi haurà dubte que la maldat s'imposa a la innocència. El poble de Sant Pere de Vilamagore, jo he jurat exigir el compliment d'allò que em deuen. I si se'm nega del mal que això em devingui, caigui damunt dels vostres estatuts i de les vostres llibertats. Aquest fill que jo demano és meu. I com és meu el vull, jo l'he comprat i l'he pagat prou car. I si se'm nega, maleïdes siguin les vostres lleis. Mentre no esborris la signatura d'aquest document, no faré res més cridant com crides que perjudicar-te els pulmons. Noia, adoba't l'esperit, que et perilla de gran esbaldregada. Jo només espero que es faci justícia. Atura't una mica, que hi ha encara alguna cosa a dir. Ja que vols justícia, estigues ben segur que tu en tindràs. I tant si en tindràs, i molt més de la que demanes. Perquè les lleis, quan serveixen i són vàlides, és quan neixen del cor dels homes. I és per aquest motiu que, si no és així, és el deure dels homes de canviar-les. Sí, no tenia por. Per això, aquest cap de setmana serà el poble qui et jutgi a tu. Que comenci la Festa Major. Visca! Visca!